Catalunya és un país privilegiat. Vivim en un país privilegiat per diverses raons. La primera d'elles per la seva gent. El caràcter mediterrani, el temps, el sol, el règim de pluges, les muntanyes, el mar, tot en el mateix lloc. Catalunya també és un país on hi ha grans ciutats i petits pobles. És un país on hi ha grans muntanyes i platges molt boniques. És un país que té tot allò que voldríem tenir concentrat en molt pocs quilòmetres quadrats. La seva diversitat el fa molt especial. Quan l'any 80 Catalunya recupera les seves institucions d'autogovern, la quarta llei que fa aquell Parlament, després de regular com funcionarà el Parlament i quan cobraran els diputats, és crear l'Incasòl. El que a mi m'agrada d'estar i treballar a Incasòl és que estem creant alguna cosa que quedarà, que és petjada, que és el que realment deixem a la gent al futur, és com organitzar i com establir el territori de Catalunya. Nosaltres som uns servidors públics i som uns servidors dels servidors públics. El món local és la clau. Aquest món local ens hauria de veure, voldríem que ens veiés sempre com una entitat capaç de col·laborar, de posar-se al seu servei i dels interessos de la seva població, de la seva economia i de la seva gent. Hem d'aconseguir fer sectors que consumeixin zero energia, que siguin capaços de produir més del que consumeixen. Hem de fer sectors que siguin ambientalment sostenibles, amb materials reciclables o reutilitzables, i hem de fer sectors on la gent que hi visqui o hi treballi s'hi senti bé, a gust i que siguin feliços. És molt important tenir en compte els 6 eixos de l'agenda urbana catalana. Salut, benestar, qualitat urbana, prosperitat, canvi climàtic i bon govern. Nosaltres estem aquí des de fa molts anys treballant per fer habitatge públic accessible a tothom i arreglant barris. L'habitatge és un bé essencial de primera necessitat, reconegut a la Declaració dels Drets Humans, a la Declaració dels Drets dels Infants, a totes les constitucions mundials, a la nostra, a l'Estatut d'Autonomia. Un barri en males condicions crea desigualtats socials. I això, si no ho ataques, al cap dels anys és pitjor. L'habitatge acull, és com un dret paraigües, perquè acull que aquests altres drets, que són tan importants com ells, es puguin desenvolupar. L'educació, la intimitat, la seguretat, el teu projecte vital. És evident que el mercat genera tant externalitats negatives, com podria ser el desplaçament de la població, la gentrificació aquesta tan coneguda, com dinàmiques els preus no es regulen, hi ha preus que són lliures, i quan no es regulen els preus, com el preu de l'habitatge és un preu de lliure mercat, doncs genera falla de mercat, no proveint habitatge a tothom que en necessita a un preu que pugui pagar. D'aquí és on apareix l'Institut per una part important de la població a través del programa de lloguer. L'Incasòl va ser pioner en el seu moment en el que és la creació d'aquest registre de fiances de lloguer. L'arrendador el que té obligació, d'acord amb la normativa actual, és de dipositar aquestes fiances i l'òrgan competent és l'Incasòl. La gestió de les fiances forma part de l'ADN de l'Incasòl des del seu inici. És a dir, del lloguer passa al lloguer. És a dir, tu estàs fent promocions de lloguer on hi ha una fiança per la part pública però també per la part privada que es torna a retroalimentar en el mercat de lloguer i així aconsegueixes cobrir la necessitat de la ciutadania. Una altra tasca de l'Incasòl és generar activitat econòmica. Amb el seu desenvolupament en el territori dels sectors d'activitat econòmica, el que farà és crear un sòl, evitar l'especulació, per tant, que els preus estiguin equilibrats i amb això ja no només a l'àrea metropolitana, sinó tot el territori de Catalunya es programen i es desenvolupen actuacions per tal que tot el territori estigui equilibrat i la gent no tingui que marxar de les seves ciutats i pobles. L'Incasòl canalitza les inversions que es volen dur a terme a Catalunya, buscant, depenent de l'activitat de l'empresa que es vol establir, els llocs més adequats per dur a terme aquesta activitat d'acord amb les necessitats tant de l'empresa com del territori. L'Incasòl en els seus projectes ha de donar resposta als reptes climàtics i ambientals que tenim en aquest moment
sobre la taula i que també és la demanda que ens estem trobant que arriba de la societat. Pensar que la ciutat forma part d'un sistema obert que ha de tenir relació amb els espais naturals i amb els espais de l'entorn, que no és una peça tancada i que ha de tenir i que natura i ciutat no són espais diferenciats, sinó que formen part d'un tot. Algunes estratègies que poden ajudar a donar resposta des de les ciutats als reptes de clima, contaminació i inclús socials i energètics, doncs és utilitzar solucions basades en la natura, com poden ser les cobertes enjardinades. També en el cicle de l'aigua és molt important com gestionem l'aigua a nivell de basses de laminació, tot el tema d'infiltració, d'aprofitament d'aigua, la circularitat en els processos, tant a nivell de gestió de residus, reciclatge, reaprofitament de materials en els nostres projectes i les nostres obres. Intervenint ciutat, al final, no pot obviar el fet que la ciutat és on es troben totes les dimensions humanes. Es troba l'economia, es troba el medi, es troba la infraestructura, es troba les relacions socials, la cultura. Intervenint la ciutat s'ha de fer des de totes aquestes capes i això requereix que tinguem professionals especialitzats en tots ells i que interactuem amb tots aquests col·lectius. Ara hem de tenir en compte l'opinió de molts més agents. Abans només érem els redactors i ara s'ha d'escoltar què diu la ciutadania, què diuen els empresaris que s'instauraran als sectors, què diuen les entitats ecologistes. Vull dir que hem d'escoltar tothom per intentar buscar la millor solució per tots. Tot ve des de l'any 97, que rebem l'encomana, l'encàrrec, i s'assigna entre territori, cultura i l'Incasòl per tal d'invertir l'1% cultural arreu del territori. Els de cultura són un ventall d'edificis que tenen catalogació. Poden ser esglésies, poden ser ajuntaments, castells, muralles. Els que venen de territori, el valor és pròpiament un espai més urbà. Carrers i petits nuclis, voreres, places, placetes, petits monuments, posen en primera línia tot allò que al llarg dels anys hem anat creant i posant en valor. Per tant, nosaltres som un instrument pel govern per desenvolupar totes aquelles eines que tenen a veure amb el territori, que tenen a veure amb l'habitatge, que tenen a veure amb el patrimoni, que tenen a veure amb l'equilibri territorial, amb l'activitat econòmica, amb tot allò que passa a Catalunya. A l'Incasòl tenim el territori al cap.